Endesa ha finalitzat les obres de reforma i millora tecnològica de la subestació elèctrica ubicada entre Sant Cugat i Cerdanyola i que dona servei a 29.000 clients. L'objectiu ha estat incrementar la seguretat i la qualitat en el subministre elèctric a la zona de Sant Cugat, Cerdanyola, Rubí i Sant Quirze i ha suposat una inversió de 20.000 euros. L'actuació ha consistit en part en la substitució de dues bateries per dos mòduls més potents i forma part d'un conjunt més ampli d'actuacions que Endesa està promovent a la comarca del Vallès Occidental.